L'Ajuntament avui s'ha trobat sobre la taula la resolució de les Nacions Unides que assegura que el 2010 va discriminar un agent de la Guàrdia Urbana en expulsar-lo del cos després de rebre la discapacitat permanent. És en Vicenç Flores que des de llavors ha batallat per ser readmès en el que s'anomena segona activitat, és a dir, en tasques lluny de la primera línia. El sindicat CESIF denuncia que hi ha agents que amaguen lesions per no ser retirats del cos. L'instint li ho va fer pagar car. En Vicenç és un antic agent de la Guàrdia Urbana ferit en servei. Al març del 2009, un cotxe el va embestir quan es dirigia al Poble Nou per un cas de violència masclista. Es va fer mal al peu i un any més tard, encara convalescent, se'n va fer més en intentar evitar un robatori amb força al carrer. A partir d'aleshores tot es va complicar. Va obtenir la discapacitat permanent i el van expulsar del cos amb el 55% del sou. Això, diu, el va enfonsar, però no s'ha cansat d'exigir que el reincorpori. Per què no puc fer aquí de conserge, d'administratiu, d'agafant el telèfon, educació viària? El missatge que llancem és: mira, tu ja no vals. Per nosaltres és un clar fet discriminatori que perquè una persona arribi a la discapacitat no pugui continuar treballant perquè rebi una prestació. I segons el sindicat CESIF no n'és l'únic cas. Denuncia que els passa a una quarantena d'agents més. Hay más agentes que pueden tener algún tipo de enfermedad, como así sabemos, ¿vale?, que no lo dicen porque si no estarían en la calle y tienen una carga familiar importante. O sea, se están viviendo dentro de la Guàrdia Urbana verdaderos dramas y a este ayuntamiento eso no le importa. Després d'una llarga cursa judicial, ara sembla que podria haver-hi una sortida per al Vicenç. L'ONU ha dictaminat que el van discriminar i que el reglament de segona activitat de la urbana, que els expulsa del cos en casos com aquest, vulnera els drets de les persones amb discapacitat. És el primer dictamen de 5 que hi ha en marxa entre policia local i Mossos. No és una sentència, però obre moltes portes. Obre portes via administrativa, via reclamació patrimonial, pot inclús obrir les portes via penal. Vull dir, hi ha que estudiar-ho amb calma, amb tranquil·litat. I això és també el que farà el consistori. Ara bé, recorda que el dictamen de l'ONU no és vinculant i que la llei no permet cobrar simultàniament una pensió per invalidesa total i, a més, el sou d'agent en actiu.